El 2008, després de fer una exposició dels meus retrats al casal, vaig oferir de deixar com record un dibuix d'un personatge representatiu que va ser finalment el Francesc Macià, expresident i que, a més, dona nom al saló principal d'activitats del casal. A partir d'allí va sorgir l'idea de completar la galeria amb la resta dels presidents, unificant així les imatges enviades per presidir les seus. La tècnica triada més apropiada va ser el grafit.